Draxi, anem cap a... Vale, a veure. Valtrus, espera, Draxi, encara no te sentis... És que el Draxi no pot més, bueno. Draxi, senta't. Estira't i ja. Estira't. Vale, ara trucarem a una notària a que vingui, d'acord? Estigues tranquil. Espereu-me! Arribo tard! Ah, que pringat, Draxi. Què m'has dit? Que ets un pringat. Si poguera, Mira el que tinc. si poguera m'aprovar. Ara és meu, sóc el rei del futbol. Bien! Bona nit. Draxi 47, on és? No, Draxi. No és veritat. Deixeu-me parlar amb ell a soles. Gràcies. A veure, Draxi, què passa? Estava en el meu Sant Sopar. Anaven a dir que qui guanyava la pilota d'or. Jo estava convençut que guanyaria, però li van otorgar al nano pirata. Ja hi va ser. Vaig acabar així. Es troba bé ara mateix? No, Què se nota? noto un dolor al cor. No crec, no pensava que diria això, però crec que m'estic morint. Mare. Carai, és un motiu. Es troba bé, a veure. Ara torno. Vaig a dir informació a fora. No em trobo bé. Mataró. Fins aquí el meu regnat. Adeu, fins mai. Anem a veure com està Draxi 47. Draxi 47, com està? Es troba bé? Vale. Els vaig a dir els de fora. Bueno, acompanyants de Draxi 47, us he d'anunciar que Draxi 47 és mort. Visca Draxi 48! No pot ser! Com que Draxi 47 és mort? Bien, aquell pringat ha mort! Tinc la pilota d'or! Gràcies, Mataró! Ué!